Pel grup de Junts pel Sí tindria la paraula el diputat Sabrià. Moltes gràcies, president. Moltes gràcies, senyor Escamilla, senyor Valle, per la seva intervenció, per ser avui aquí, per la claretat de l'explicació que ens han donat. Jo començo i intento fer-ho sempre així, fent un agraïment a tots els treballadors públics, diríem, perquè realment, i en això segur que coincidim, venim de 6-7 anys on els hem demanat uns grandíssims esforços i doncs, per compensar altres polítiques socials, en molts casos, els qui més han rebut han sigut els treballadors públics. Començo així també perquè al final això avui hem fet una mica de 5 contra 1, no? Comptant-los fins i tot a vostès, i per tant em deixaran que faci una mica de defensa també de la feina feta. És cert, hi ha 6 anys de moltíssimes dificultats, però també és cert que des de fa un any i mig, dos, això ha canviat i per tant hem passat d'aquesta etapa on demanàvem esforços a la recuperació de part dels drets. És cert que hi ha un compromís perquè això no es quedi aquí i continuï endavant, ho és, i que hem de recuperar tots els drets perduts durant aquesta etapa, també ho és. Que tots ens agradaria que això anés més de pressa, també podria ser cert, però també és veritat que estan passant moltíssimes coses i que, per tant, quan hi ha una oferta d'ocupació de 7.000 places, no, deia l'altre dia amb la moció del Partit Popular, segurament si això ens ho plantegen doncs, fa 8 mesos estaríem tots aplaudint. Ara que ja és una realitat, ara demanem més, d'acord, suposo que és la feina de tots, però jo sí que volia insistir en que, malgrat és cert que hi ha una necessitat de consolidar més interins, que hi ha massa interinatge, que hem de tancar el tema de les baixes per IT, que el tema del FAS s'ha de recuperar i quan abans millor. Tot això és cert, però també és cert que està sobre la taula, també és cert que se'n parla a la mesa, que tots els debats avui ja són per anar endavant i no per anar endarrere, i per tant em toca a mi des d'aquí també dir que estem molt millor del que estàvem fa un temps i que tots tenim el neguit i la voluntat de continuar tirant endavant. A mi sí que m'agradaria, i crec que aquesta pregunta li feia a Ciutadans, doncs que valori una mica més aquestes negociacions, malgrat ser conscients que vostès no formen part de la mesa general i que per tant ho han de fer des del punt de vista de les meses sectorials, però també ens interessa saber una mica això i aquesta, més enllà doncs, de posar en valor que avenços n'hi ha, doncs que valorin una mica el dia a dia d'aquestes negociacions. Han opinat molt sobre el tema de les policies. Em sembla que hi ha una cosa que seria bo que aclarissin, que també és la que posava sobre la taula el senyor Vidal. Em sembla que la insinuació que m'ha semblat que pràcticament estàvem parlant de jihadisme, de nous partits, a mi em sembla que això no pot quedar de la manera que l'han plantejat vostès avui i que l'haurien de tancar millor. Per tant, jo li poso una segona oportunitat per deixar-ho més clar i, per tant, evitar equívocs que crec que no serien bo ni pels grups ni en tot cas ni en tot cas pels sindicats, que nosaltres també estem a favor de l'harmonització de les policies, en tot cas no a través d'una llei espanyola, i ho entendrà perquè nosaltres estem per una altra via, però que sí que necessitaríem continuar avançant en aquesta harmonització de les lleis catalanes. I pràcticament vaig acabant, però també hi ha una part que no em puc estalviar. Vostès han vingut i al principi de la seva exposició s'han mostrat com a neutrals políticament i en canvi jo he vist com les preguntes més polititzades que he vist en molt de temps i per tant els hi demanen opinió sobre les pressions sobre els treballadors públics, com els hi va anar una reunió amb el Millo i si el Millo els hi va garantir que es compliria la llei, no? Quan veig totes aquestes preguntes jo entro un moment a internet, busco i resulta que malgrat s'han declarat neutrals políticament, jo crec que són els que més ràpid s'han posicionat amb tots els temes i ens trobem doncs, que fins i tot un document que surt al País ahir que està absolutament desmentit, vostès ja s'han avançat i per tant han opinat sobre un document que en realitat a ningú li ha donat cap mena de validesa més enllà d'un diari que l'ha recollit per una filtració. Per tant, ens sembla que vostès sí que són un sindicat, en aquest cas, que es van posicionant sobre tots els temes polítics i potser és normal que tothom es posicioni, malgrat sempre són els primers i sempre es posicionen en la mateixa línia. Em sembla que en el seu moment fins i tot van anunciar que per al 6 de febrer, amb motiu de la compareixença en aquell moment d'Artur Mas, farien un seguiment sobre unes possibles pressions sobre els treballadors del 6 de febrer.
I en canvi, mai més n'hem sabut res d'això. Ens hagués agradat tenir també l'informe de l'endemà on vostès deien que aquestes pressions no havien existit i, per tant, com que ara som aquí, potser tenen l'oportunitat de dir-ho i confirmar que això va ser d'aquesta manera, perquè només hem trobat la prèvia avisant a tothom que estarien molt, molt amatents i potser seria bo, doncs, des d'aquí que ens confirmi que aquestes pressions no hi van ser perquè no hi van ser. Gràcies. Gràcies, diputat Sabrià.